biblioteques m'han dit que no valen els llibres. Però així n'ha de clar. No volem els llibres, no estan escrits en valencià. I què fem? Si ja el govern o les institucions no reconeixen el valencià, perquè tot això que vostè ha llegit no està escrit en valencià, perquè no existís. Per ells no existís. És tot català. Clar. Ja que estic a vostè... Només que n'hi ha 4 llengües així. Perdó. Ja que estic a vostè així, jo era socio del Senya Segura. Vostès m'enviaven cada 6 mesos un paquet de llibres i... Vaig recibir una carta de vostès per la qual diuen que aquesta pràctica que s'havia abolit i que el que volguera comprar llibres que es comprara el seu aire i tal, això perquè ho van... Quin és el seu nom? Maximino era Senache Sánchez. Maximino Eras. Recorde perfectament que vostè era subscriptor nostre. Sí. El seu nom el recorde. Sí. Vostè no ha recibit cap carta que diga que això s'ha abolit. I jo soc soci tampoc l'ha recibit. Bueno, la pràctica diu tot el contrari, perquè des que vaig rebre la carta aquella ja no m'han tornat a enviar res més. Si vostè se dona de baixa, no recibit res. No, no és veritat. Estem personalitzant molt. Vostè avui no sap... Ho parleu després d'or, Maximino, entenc que a la gent no li interessa. Si hi havia més persones així com jo. Ara vaig intentar Com tu no n'hi ha ninguna. reconduir un poc. Jo com m'he llegit el llibre ja, perquè tinc la sort que Manolo m'ho deixa abans, hi ha una cosa que m'agradaria que aclaris a la gent jove, perquè la gent major ho té clar, i és, no sé, la llegenda o la realitat, perquè en el llibre parlen tots els protagonistes en valencià, la persecució de la llengua valenciana en la postguerra i durant el franquisme. Realment no se podia parlar valencià, això no és de veres, és un mito del catalanisme que n'hi ha de veres ni aquest tema. És la mentira més gran, no, una de les mils de mentires, he dit mils o milers. És la gran mentira. Jo estudiava en el seminari de Montcà, així necessitem. Me n'eixí de retorn per ser bona persona, perquè no volia faldes curtes quan m'havien pagat una falda llarga, i per decència me n'eixí a la carrera i podia menjar i me n'ania a passar fam. En el seminari de Montcà mos obligaven, i sobretot don Fernando Ípola, madrileño, professor, a parlar valencià, per el sentit comú de que el retorn que venia de zona castellano parlante i no sabia el valencià tenia després un greu problema quan tenia que confessar en el confessionari d'un poble. En la paret, i jo tinc una poesia feta a la Mare de Déu de 1944, editada en la revisteta que es feia mural en el seminari de Montcà. Mai m'han prohibit escriure en valencià. Mai ha sigut perseguida la llengua valenciana, ni la catalana, i ha estat 20 anys en Catalunya. Més encara, se mos obligava que ensenyàrem als castellanoparlants a parlar en valencià, i per això mos feien obligatòriament en el recreo parlar-los en valencià. I jo, que soc d'un poble de Benaguasil, pels anys 50 només coneixia 4 en el meu poble que parlaven castellà. Tots els altres parlaven valencià. Tots els del poble parlaven valencià, fins que la immigració gitana es començà a portar el castellà al poble. I ara l'altra immigració. O sigui que mai s'ha prohibit ni la llengua valenciana ni la llengua que els periòdics no te publicaren, i ara tampoc no te publiquen el que no els interessa, sigui la llengua que siga. Però això no era el tema, no era persecució de la llengua. I els pobles són els que han mantingut la llengua, perquè en la capital, si parlaves en valencià, te diuen, este és de poble. Vull dir que és en València capital, en l'únic lloc
on se parlava més castellà. Ja dic, jo he estudiat en un centre oficial com és el Seminari de Montcà 8 anys i se m'exigia que parlara valencià. I els llibres estaven la meitat en castellà i l'altra meitat en llatí. Digues. Una pregunta. Pero oficialmente en las escuelas, no se enseñaba... Nunca se ha enseñado valenciano en las escuelas, tampoco se enseñaba en las escuelas francés ni inglés, como ahora. Pero desde que terminó la guerra, oficialmente el idioma que se hablaba se enseñaba. Y antes de la guerra también. Pero si castellano es la lengua de los pastores, coño. Y antes... ahora sí... A ver si encontráis antes de la guerra cuántos libros encontramos. Nosotros no encontramos ninguno. ¿Cuántos libros había escritos en La valenciano? lengua de los pastores. Antes de la guerra, a ver, ¿cuántos? Dame un título de un libro escrito en valenciano anterior a 1936, que se armó la guerra. Decir que el franquismo había prohibido, eso es mentira. Porque durante la guerra no se escribía ningún libro, no se publicó ningún libro en valenciano y ni había revistas en valenciano, excepto els llibres de Falla. Y antes del 36, en la República, no había un solo libro escrito en valenciano. Nosotros, durante el 1976 y 77, cuando empezó a salir Murta, que buscábamos textos o libros anteriores para poder sacar documentación, no encontramos ni uno. Teníamos que hacer facsímiles de 1400, 1500 hasta 1600. De 1600 a 1900 no se escribió ningún libro en valenciano que yo conozca. Fue a partir del renacimiento, porque yo alguna vez dije que este movimiento valencianista era el renacimiento del valencianismo. Y a partir del renacimiento empezamos por Murta y se empezaron a editar libros. Y desde entonces, claro, los catalanes empezaron antes, empezaron en 1906. Y nosotros empezamos en 1976. Només? Us vaig a contar ja unes cosetes, si voleu, i acabem ja. Heu vist que ahir hi ha un cartell que fica el grup d'acció valencianista del Val. És perquè demà a les 9:30 anem a inaugurar la seu del Val. Ahir hi ha 2 representants del Val que han vingut i és una il·lusió i una alegria per al grup d'acció inaugurar seus en aquest moment, tal com està el tema, i a més totes les seus que han inaugurat és gent jove, tota, i la joventut del grup continuen treballant. Tenim ja la seu de Meliana, de Picassent, de Montcà, de Gandia, la del Val i pròximament la de Puçol. Jo crec que un aplaudiment per a la gent del Val, que us he comentat abans que el dilluns dia 3 de març és el dia de la llengua valenciana i farem una sèrie d'actes. L'acte central més bonico de tots, al que vos convides a les 12 en la seu de València, en la Porta de l'Almoina, en col·laboració amb l'Acadèmia García Roc. Vendran els xiquets i fem un acte ahir, una ofrena floral, i llegiran poesies d'Ausiàs Marc, declamació, i de veres que és molt bonico perquè veure a tota una acadèmia, veure de 100 xiquet declamant i llegint en valencià autèntic i rebutjant el catalanisme en un col·legi, és un acte que no hagi vingut mai, és molt bonico i vos convida a vindre a tots. Dir-vos que en març, l'últim dijous de mes, com enguany les festes han caigut com han caigut, no anem a fer acte perquè cau justament enmig entre Sant Vicent i Setmana Santa i després de Falles. Mos anirem ja a l'últim dijous d'abril, que farem l'últim dijous serà declamació de poesia valenciana al voltant dels llibres de Falla, o sigui, poesia satírica. No us puc dir els noms perquè estem esperant que donen els premis, perquè esperem comptar en tots els premiats, no de conselleria, per supost, sinó els premiats en llengua valenciana, no en llengua catalana. M'imagino que podem comptar en Ruiz Negre, en Alfons Ramon, en no sé qui més, Bea, vos ho podem confirmar en el Palleter o en la pàgina web del grup, o si el Som i Savant també ho tindreu. I dir-li a Pere Astillero amb tot el carinyo que nosaltres, encara que mos agrada l'acció de carrer i la lluita que és el nostre, també editem modestament i enguany van editar l'hem passat un llibre i esperem enguany també fem el que podem, però bueno, tots es pentem en la mateixa direcció
i estem lluitant junts. No, jo aquí, estic com estan